Mentre feien camí, Jesús va entrar en un poble que es deia Betània, a tocar de Jerusalem, i l'acollí una dona que es deia Marta. Senyor, no et fa res que la meva germana Maria m'hagi deixat tota sola a fer la feina? Digues-li que em vingui a ajudar. Marta, Marta, estàs preocupada i neguitosa per moltes coses, quan només n'hi ha una de necessari. Maria ha escollit la millor part i no li serà pas presa. Un temps després, Llàtzer, el germà de Marta i Maria, es va posar malalt. Les dues germanes ho feren saber a Jesús. Senyor, aquell que estimes està malalt. Aquesta malaltia no portarà a la mort, sinó a la glòria de Déu. Per ella, el Fill de Déu serà glorificat. Tornem a Judea. Llàtzer, el nostre amic, s'ha adormit, però vaig a despertar-lo. Senyor, si s'ha adormit, es posarà bo. Llàtzer és mort, i m'alegro de no haver estat allí. Serà en profit vostre, perquè cregueu. Però ara anem a trobar-lo. Senyor, si haguessis estat aquí, no s'hauria mort el meu germà. Però fins i tot ara, jo sé que Déu et concedirà tot el que li demanis. El teu germà ressuscitarà. Ja sé que ressuscitarà en el moment de la resurrecció, el darrer dia. Jo sóc la resurrecció i la vida. Qui creu en mi, encara que mori, viurà. I tot aquell qui viu i creu en mi, no morirà mai més. Ho creus, això? Sí, Senyor. Jo crec que tu ets el Messies, el Fill de Déu, el que havia de venir al món. El Mestre és aquí i et crida. Senyor, si haguessis estat aquí, no s'hauria mort el meu germà. Mireu com l'estimava. Ell, que feia tants miracles, no hauria pogut fer que aquest home no morís. On l'heu posat? Senyor, vine i ho veuràs. Traieu la llosa. Senyor, fa 4 dies que és al sepulcre i ja deu fer fortor. No t'he dit que si creus, veuràs la glòria de Déu? Pare, et dono gràcies perquè m'has escoltat. Ja sé que sempre m'escoltes, però ho dic per la gent que m'envolta, perquè creguin que tu m'has enviat. Llàtzer! Surt a fora! Deslligueu-lo i deixeu-lo caminar. Molts dels jueus que havien vingut a casa de Maria i veieren el que va fer Jesús van creure en ell. Però alguns d'ells anaren a Jerusalem a explicar als fariseus el que Jesús havia fet. Què podem fer? Aquest home fa molts senyals prodigiosos. Si el deixem continuar, tothom creurà en ell. Vindran els romans i destruiran el nostre lloc sant i el nostre poble. Vosaltres no enteneu res. No us adoneu que val més que un sol home mori pel poble i no pas que es perdi tot el poble? Ha de morir! Ha de morir! Cal que mori! Ha de morir! Doneu l'ordre que si algú sap on és, el denunciï perquè el puguem agafar. Jesús, que sabia que el cercaven per agafar-lo, ja no es deixava veure públicament entre els jueus.